El guió que actual és una publicació que sorgeix de la necessitat que veus que hi ha al mercat. És a dir, quan qualsevol persona se'n va a una dietètica, una herboristeria, una botiga de productes no convencionals d'alimentació, et trobes que no hi ha cap tipus de publicació. Hi ha una publicació d'un productor, d'un fabricant, però un diari gratuït que aglutini tot el que és el sector de la indústria alimentària, tant cosmètica, roba i calçats, alimentació, horticultura, energies renovables, no hi era aquesta publicació. Aleshores, clar, va ser l'incentiu de fer aquesta publicació, de moment per lo que és l'àrea local de Catalunya, i a partir de, si podem, de gener a febrer ens extendrem a lo que és Espanya i Euskadi. Ho traurem en format paper, perquè el format paper, encara que estigui en desús, és molt directe. És a dir, qualsevol persona de qualsevol edat, que domini o no domini la tecnologia, li arriba el paper te'l pots posar a la butxaca de l'americana, de l'abric, el pots llegir dins del metro, dins de l'autobús, i és directe, és a dir, entres en una botiga a comprar un suc de poma o un quilo d'arròs i et pots emportar el diari. A Bioactual podem trobar, tant a la portada com a la contraportada, els titulars de lo que és l'actualitat més rellevant del moment del món bio i del moment eco, tant des de l'agricultura ecològica com del consum, com de les fires que hi ha nacionals i internacionals, o com dels informes que ens donen les administracions dels creixements, tant de l'agricultura com de les xifres econòmiques. Això és el que podem trobar a la portada de cada número de Bioactual. A la contraportada sempre hi ha una entrevista d'un personatge rellevant, i el que és a nivell ja d'editorial, sempre s'estan treballant els temes de certificació ecològica o els temes que l'administració, aquesta administració que sempre ens carreguem, aquí existeix aquesta administració. Val? I a Catalunya existeix des d'un punt de vista bastant positiu, que està ajudant molt a que, bueno, som la primera comunitat autònoma d'Espanya en consum i pràcticament en producció. Després passaríem a l'apartat del nivell de fires, que hi ha bastantes fires a Europa. Ara, durant aquest final de mes de maig, final de mes d'abril, perdó, tenim la setmana Bio, sí, que també va recolzada pel Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca de la Generalitat. Ha anat tot junt amb l'Expo Salut i ara amb Biocultura. Amb aquest segon apartat del diari parlaríem de les fires i després hi ha el que és l'opinió de l'especialista, que són ja especialistes doncs, en cuina, especialistes en biòlegs, que parlen de diferents temàtiques, com pot ser també des del que és la cosmètica, l'ABC de la cosmètica ecològica, sobretot cosmètica, que no ha estat tractada ni tastada amb animals, això és molt important. I amb el tema de l'alimentació, en aquest primer número ens vam decidir parlant amb la Gavina, que és la Maria Pilar Ivern, que és un crac, que és una dona que és una cuinera fabulosa, parlar de les 100 receptes vegetarianes per la gent que portem una vida accelerada. Val? Jo també sóc un accelerat, però vull menjar bé i pots menjar cuina vegetariana molt, molt suculenta i molt ben feta. I la Gavina ens ho explica i ens presenta el seu llibre. Després tenim altres apartats, el que seria bioconstrucció, però també tenim un apartat que és el Parlem de. Comenteu-vos una miqueta que és el que és el tema de continguts. Clar, costa molt amb un primer número i amb els mitjans econòmics que tenim aconseguir doncs, la concurrència de professionals del que és el món ecològic, biològic i també del món de certes persones envoltant del món animalista i vegetarià. En aquest cas, en aquest primer número ja tenim la gran sort de comptar amb professionals, amb periodistes, molt endinsats amb aquestes temàtiques que us he dit, i dins de poc ja vindrà un gran col·laborador, que és una persona que és molt estimada, que és el Lluís Reales, que és un periodista excel·lent i que sobretot portarà la secció del Parlem de, que sobretot estarà centrat en l'embolic de lo que són les energies avui en dia i a cada mes ens explicarà el que és un problema energètic i quina solució té. El diari el podeu trobar a partir de cada 25 de mes a uns 1.000 punts a Catalunya de les quatre vegueries, no? de les quatre províncies, que no sabeu províncies, no m'agrada, però bueno, és el que tenen. Al territori català i sobretot a la comunitat de Barcelona, dins de la ciutat de Barcelona, a més de 400 punts, a lo que són herboristeries, dietètiques i productes d'alimentació no convencionals. El premi que ens ha donat Biocultura, el premi de nou llançament de publicació periodística, estem molt orgullosos perquè és una empenta i és els situants i els resituants dins d'aquest món ecològic. Els estem molt agraïts a tota la gent que fa Biocultura i a l'Associació Vida Sana per confiar en nosaltres en un moment tan important com és el número 1, és fonamental. Bioactual és una publicació en català, en llengua catalana, i properament, de cara al gener i febrer, la traurem en llengua castellana, que és fonamental fer-la en llengua castellana i abarcar tot el que és el territori d'àrea nacional d'Espanya,
però també seria molt maco, aprofitant doncs, que es fa el Biocultura a Bilbao, treure un número en euskera. Això ja són pràctiques de risc, perquè l'euskera és difícil, però bueno, hem de trobar col·laboradors i fer-ho. En principi, l'edició en castellà serà la mateixa edició que en català, però traduïda. Jo us volia donar unes quantes dades del que són del moment actual, del que és el mercat ecològic de la producció ecològica a Espanya. Hi ha unes 2 milions, 1.900.000 hectàrees de conreu. Es generen un moviment econòmic final d'uns 1.000 milions d'euros. Hi han ampliades unes 2.900, existeixen unes 2.900, 3.000 empreses que empleen unes 49.000, 50.000 persones. Som el primer exportador d'Europa de producte ecològic i el sisè en consum. L'àrea de Catalunya dins d'Espanya és la primera en consum. Amb tot això, el sector de producció agrícola i de transformació són unes empreses, moltes ja ubicades des de fa 25 i 30 anys a Catalunya i a la resta de l'estat espanyol. És un sector molt arrelat, molt conscienciat i que cada any puja. Està pujant tant amb la producció de conreus com amb la transformació i la venda als punts de venda de les botigues herbolaris, dietètiques i botigues de producció no de venda d'aliments no convencionals. El Bioco actual va a ajudar-nos i a formar. Tots, des de la nostra individualitat, podem fer grans coses si ens conscienciem cada dia, des que obrim i premem el botó de la llum fins que ens assentem a la taula, fins que ens anem a dormir. Cada moment és molt important.